Tot seguit és el torn del grup parlamentari de Junts per Catalunya, és el torn del senyor Jordi Monell, quan vulgui. Molt bé, gràcies, president. Bon dia, diputades, diputats, vicepresident, senyors i senyors. Bé, en aquest cas no m'estendré massa amb dades que ha donat la diputada Llop. De fet, des de Junts per Catalunya i el grup republicà vàrem presentar una proposta d'esmenes per poder arribar a una transacció i poder aprovar un conjunt de punts, no va ser possible, i per tant demanarem votació separada d'aquests punts que proposa el grup del PSC i Units per Avançar, i com deia la senyora Llop, hem esmentat que votarem que sí en el punt 2 i en el punt 4b. De fet, el punt 2 ens demana que es pugui presentar en comissió o en ple de Parlament per part de la Conselleria les dades i la informació en relació a l'estratègia de captació i d'atracció d'inversions i d'empreses cap a Catalunya. Evidentment és prou coneguda l'acció que fan des de la Catalunya Trade and Investment o des d'Acció, Direcció General d'Indústria, que ha permès captar, per exemple, l'any 2017 la xifra més elevada d'inversions estrangeres, o el 2018, com deia la diputada Llop també, fins al primer semestre, fins al mes de juliol, fins a 68 també projectes d'inversió, o que s'està treballant, com va informar també la consellera a la comissió passada, fins a 400 projectes o expedients oberts en cartera d'empreses interessades en inversió, en creixement o en venir a radicar-se a Catalunya. Per tant, votarem que sí en aquest punt, a presentar aquest informe, i també votarem que sí a presentar un informe que de fet és públic, que és l'informe sobre els efectes dels trasllats d'empreses en aquest sentit que preocupa. Doncs preocupen el grup republicà, preocupen el grup de JxCat i també preocupa el grup de socialistes que ho ha presentat també. Per tant, és un informe públic, de fet que està penjat a la web del departament, efectes dels trasllats de seus socials en l'economia productiva de Catalunya, en el qual es posa de manifest tots aquests temes que deia abans, dels efectes de l'IVA, els efectes del pagament d'impostos pel fet d'aquests canvis de seus socials o fiscals que no de seus productives, també com es ha posat d'evidència a la comissió. També votarem que no al tema 2bis, impulsat o adjuntat pel PP, en el qual demanava també els temes de garanties de seguretat per al turisme i aixecar recomanacions negatives. De fet, al darrer plenari hi havia una moció sobre turisme del grup de Ciutadans. En aquell cas, el diputat Roquer es va estendre molt i va explicar també que el turisme 2016, un 3,4% d'increment, 18 milions de visitants turístics, 2017, 19 milions de visitants, un increment del 5% al turisme estranger respecte al 2016 i, el que és més important, un increment de prop del 10% de la despesa turística, seguint l'estratègia de turisme a Catalunya, diversificar mercats i apostar a turisme de qualitat, turisme de més valor afegit. Aquí veurem el 2018 què passa, però no tots són efectes derivats d'aquesta catàstrofe que alguns volen posar contínuament sobre la taula del que va passar el 2017. El 2017 va passar a part de l'1 d'octubre i el 27 d'octubre, va passar també malauradament els efectes del 17 i 18 d'agost, però és que el 2018 també veurem efectes sobre la taula quan fem comptabilitat i fem estadística del turisme. El 2018, de fet ho apuntava també el regidor de turisme de l'Ajuntament de Barcelona, quan donava xifra rècord també de congressos i reunions a Barcelona, parlava també de les preocupacions del 2018, l'efecte de la imatge dels manters, les vagues dels controladors aèris del sud de França, la vaga del taxi a Barcelona, la vaga d'algunes companyies aèries o, per exemple, la recuperació d'alguns altres destins alternatius en el Mediterrani. Per tant, tot això són efectes que veurem el 2018, però en cap cas que pensem que es puguin atribuir el que va passar aquí a l'octubre i a tot aquest procés que estem iniciant a Catalunya per esdevenir un estat propi. El que fa als altres punts, aquest informe ja que es va repetint, es va informar a la comissió d'empresa que aquest informe no existia com a tal. En tot cas, poden haver-hi documents, poden haver-hi correus electrònics creuats. En qualsevol cas, la pròpia consellera, que havia estat directora general d'Indústria, va informar repetides vegades que aquest informe no existeix. Per tant, votarem que no a confirmar aquesta existència i votarem que no a que sigui presentat en el ple del Parlament o en la comissió d'empresa. Finalment,
també pel que fa referència a les trobades de la consellera amb les empreses que van canviar la seva seu social o fiscal, tot i que la pròpia consellera amb diferents mitjans ha anunciat que s'han iniciat aquestes reunions i converses. En qualsevol cas, hi ha tots uns termes, com vostès entendran, de confidencialitat que no permeten divulgar aquesta informació. En qualsevol cas, nosaltres també estem convençuts que en aquests moments el que està passant en el conjunt de l'Estat fa que algunes d'aquestes empreses, estem convençuts que per elles soles voldran tornar. De fet, quan tu vas pel món i expliques que estàs ubicat en un país de referència, Barcelona, Catalunya, amb un clímax empresarial d'inversió estrangera, de captació de talent, de tecnologia, de start-ups, pot ser un valor afegit, però si en canvi dius que estàs ubicat segons on d'Espanya, amb imatges de violència policial contra la ciutadania, amb una imatge de la justícia realment que fa veritable pena, amb imatges, per exemple, de la Casa Reial molt desafortunades, amb el reprovament en el rei emèrit, però l'efecte també del rei que ha perdut credibilitat a partir del seu discurs del 3 d'octubre. Un país que manté presos a la presó polítics, un país que ha hagut de fer exiliar persones per anar a la presó, no només polítics, sinó també artistes o cantants. Això, senyores i senyors, no és una bona imatge per moltes empreses i, per tant, estem convençuts que per elles soles voldran tornar a Catalunya més enllà de que les empaitem des de la Conselleria i des dels grups parlamentaris. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.